Bon dia i bona hora. En la col·laboració del Xarxamat de dissabte 23 de gener m'acompanyava aquesta composició de la que malauradament no us puc dir qui és l'autor perquè no el sé. Me la van enviar els amics del Club d'Escacs Castellbisbal, més concretament el seu president i inventor de les Kaiser Cards, el Loro. Qui no el conegui pot veure l'entrevista, us deixo l'enllaç a la descripció que li vam fer en el Cultura Escacs. Però entre una cosa i l'altra no vam acabar de saber qui havia creat aquesta composició que us explicaré avui. Bona gent la de Castellbisbal, No em facis riure! Doncs bé, pauseu el vídeo si voleu pensar-la una estona més mentre vaig a buscar el tauler d'anàlisi, que el tenim aquí. No. Ja sabeu que, com tots els problemigmes, aquí el que proposo per solucionar-lo és trobar el camí més directe, de tal manera que segur que deu haver-hi alguna variant amb menys jugades. En aquesta composició el que veiem és que les negres no tenen cap jugada, el rei no té jugada possible i només poden avançar aquest peó, d'acord? Sabent que tenen aquesta capacitat de perdre un temps, és molt fàcil per les blanques preparar un escac i mat en 3 jugades, O sigui, l'escac i mat seran 4, però el prepara per fer-lo amb 3. Amb torre F2, ha de ser F2. Per què? Perquè avança el peó, com a única jugada possible que té, ara fas escac amb l'alfil, única és capturar-lo, ara vens aquí i per això a F2 i no a cap altra casella de la fila, perquè si el fessis per aquí se t'escaparia, d'acord? Se t'escaparia i no el caçaries. Però a F2 és impossible que vingui, única jugada tornar a H7 i ara l'escac i mat, però clar, és escac i mat en 4 jugades. La de torre, la del fil, una altra vegada la de torre i una altra vegada. 4 jugades. I aquest, com a solució, el camí més curt, més fàcil, doncs segurament hi hagi un mat en 3 jugades. Ara, com sempre, és aparentment impossible, d'acord? Sempre se t'escapa. Tu proves de fer-ho així directament, sense torre F2, escac, i se t'escapa per aquí. Llàstima. Aleshores dius, ostres, com podria, si aparto l'alfil d'aquesta diagonal per fer aquest escac, 1, 2 i 3, clar, si l'aparto d'aquesta diagonal, el rei ve aquí i després es torna a escapar per aquí, d'acord? Una altra vegada escac i s'escapa, i ja no el caces com a mínim en 3 jugades. Gasteròpode, paràsit, subproducte d'ectoplasma. Per tant, jugues amb que l'entrega directa no val i en vist, jugues amb que les negres tenen aquesta jugada, necessites perdre un temps, d'acord? Necessites perdre un temps i la manera de fer-ho, per tant aquest alfil ja hem vist que no, perquè no, si es manté en aquesta diagonal, doncs tampoc, perquè no pots fer aquest escac i mat, d'acord? Ara és ofegat, sí? Llavors, i si vens aquí per fer la descoberta, també és ofegat, d'acord? Que seria matant 3. Cap d'aquestes dues opcions funciona, per tant, has de fer una altra d'espera, i l'única possible, ja hem vist que de torre tampoc, perquè si el portaves aquí tenies el mat en 4, però si el portaves a qualsevol d'aquestes caselles ja ni això tenies, i si vens directament amb el rei, doncs ja... Si vens aquí, doncs ja l'ofegues directament, i si vens aquí et fas cac i has de trigar un altre temps, i si vens aquí sí que dones un altre temps que pot perdre les blanques, però igualment no et dona temps perquè tens els 2 alfils al mig, vale? Si vols fer l'escac i mat per 7ena, has d'apartar els 2, i si vols fer-lo per 8ena, ja són 4 jugades. La de rei, la del fil i 2 de torre, d'acord? Llavors sempre et falta una jugada. Què ens falta per moure? Doncs només una peça, no? I és aquest el fil. El que passa és que si té pinta de que l'has de mantenir en aquesta diagonal, vale? Per seguir controlant aquesta casella H8, que juntament amb que també controla aquesta i que aquest alfil controla aquesta, doncs això està fent que el rei no tingui més escapatòria, i si ets capaç de fer-li un escac i mat, un escac per 7ena amb la torre, doncs seria escac i mat, d'acord? El problema és que si poses, per exemple, l'alfil aquí, on sigui, les blanques mouen aquesta, i a la que li vens a amenaçar mat, doncs és taules una altra vegada, d'acord? Ara les negres no poden moure, torna a ser taules. Per tant, l'única manera
de combinar la jugada del fil amb una jugada de la torre per entrar a setena és aquesta solució que és fantàstica. Alfil A1, única, la que sempre té com a única a les negres, i ara ve la sal i pebre, la salsa de la vida. Torre B2, d'acord? Estàs a una de les que ha quimat, efectivament. Ara les negres no poden moure aquest peó, l'única jugada que poden fer és amb el rei a H8, i ara ve la gràcia absoluta de fer torre B7 escac i mat. Totes les caselles on podria anar el rei estan controlades. Aquesta per la torre, aquesta per l'alfil i aquesta per la torre, per l'alfil i pel peó. Escac i mat en 3 jugades, tapant-te la teva pròpia peça, portant la peça a l'última casella del tauler, tapant-te-la i fent escac, però no amb la peça que mou, sinó amb la que quedava darrere, que l'has portat cap allà. Espectacular. I bé, com sempre us dic, si us ha agradat, mira, us torno a posar la composició des de l'inici, perquè l'ensenyeu als vostres, al club, a la família, a les amistats, i com sempre us dic, si us agrada el contingut i coneixeu gent que pot estar interessada, doncs compartiu-lo, i el de sempre, no? Subscriviu-vos, apreteu la campaneta, m'agrades i coses d'aquestes, i així m'ajudeu a fer créixer el canal, d'acord? Bueno, estic farta de sentir parides. Me'n vaig que he quedat. Fins la propera.